soc l'Eduard Estivill. A l'any 1967 tornava d'Amèrica, una mica amb el cap emboirat, i vaig tenir la sort de retrobar-me amb el meu gran amic en aquell moment, que era el Joan Boix. Vam decidir cantar. Sabíem 2 o 3 cançons com a molt. Ell ja estava dins del grup de folk i fèiem actuacions. Ens pensàvem que érem algo fora de sèrie. Només sabíem 2 cançons per això. Però bé, vam anar tirant endavant, fins a arribar avui. I a poc han passat 50 anys d'història. Aquí estem. Aquell dia ja ho veureu quan el vent es caurà i la nit se deixarà de respirar. Una calma xafugosa com abans del temporal, el dia que el vaixell vindrà. Tot el mar s'obrirà i les ones cantaran i els vaixells se n'aniran tots al fons. Us felicito pels 50 anys d'activitat musical tan variada i enriquidora. Us vaig conèixer als principis, a l'any 67, quan éreu Joan i Eduard, que acabàveu de tornar dels Estats Units. El primer que vaig conèixer va ser en Joan Boix, al centre excursionista com a esquiador, i vam ser nòvios durant 3 anys. Vaig rebre de vosaltres molta amistat i us he donat, no sé si un xic d'aigua, com la cançó Porta'm un xic d'aigua, Sílvia, però sí molt d'amor. És molt tard, massa tard per aprendre. Tot és fang, tot és fang. Joan i Eduard actuen a les Javerianes un diumenge a la tarda. Jo era en aquell festival. Poc temps després organitzo a Sant Medir un festival folk i en acabar els vaig proposar si volien un músic amb ells. Jo estudiava piano, saxo i baix en aquell moment. En incorporar-me al grup ja no podia ser Joan i Eduard, i en Joan, que coneixia a una noia que era de Falsterbo, que és un petit poble de Suècia, el va proposar. I així va ser. Va quedar Falsterbo 3. Tot va anar bé fins a arribar la puta Mili. Vull agrair a Montse i a Eduard la feina que han fet durant 50 anys perquè les veus de Falsterbo no aturin. Gràcies. Una besada. Ole duli, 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 ole duli, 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 ole duli, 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 ole duli, duli, duli. Hola, soc en Jaume Arnella i estic molt content de poder-vos explicar que me'n recordo perfectíssimament del dia que van gravar els Falsterbo 3. Em sembla que fa 100 anys, però el disco no el van treure fins fa 50, van estar 50 anys gravant-lo. I llavors me'n recordo com si fos ara, allà a l'Aliança, i mira, i estic també molt content que pugui celebrar ells els 50 anys i que jo ho vegi. Apa, adéu-siau. Bé, la meva coneixença dels Falsterbo, que en aquell Falsterbo 3 es deien, va ser doncs, allà a l'Hogar del Libro, al carrer Vergara, que era la seu de la discogràfica i tot el grup de folk en general. I un bon dia va aparèixer un home amb una gorra d'aquelles d'americana de béisbol que acabava d'arribar dels Estats Units, i era l'Eduard Estivill, evidentment. Ell venia amb la Montse, me'n recordo, molt joveneta i guapa. Ell portava unes influències musicals que per nosaltres eren una mica noves. Ell venia molt influenciat per la música de més Crosby, Stills and Nash, Eagles, John Denver, Neil Young. Els vaig fer fotos, els vaig fer pòster, els vaig fer portades de disc. Vaig tocar amb ells i recordo una portada de disc, un pòster que hi havia una cadira i l'Amadeu Bernadet era com una mosca enganxat allà a la cadira. No sé si va ajudar gaire a vendre discos, això, però bé, crec que va anar bé. Me'n recordo dels Falsterbo quan van començar amb l'Amadeu Bernadet i el Joan Boix, en fi, i el que queda. Felicitats per aquests 50 anys. Ora mare baixo vai, una troeta de pe, corre que te corre que, now.
Aquí estem, celebrant aquesta festa magnífica que els col·legues de Falsterbo ens han preparat per commemorar el seu 50 aniversari de relacions amb la música. Déu-n'hi-do, 50 anys. Vam fer, seria l'any 68, vam fer una gira mundial pel Barcelonès, l'Osona, una mica de Costa Brava, i d'allí va néixer una relació fantàstica i una estimació mútua. Us explicaré que en certa ocasió fins i tot van arribar a salvar la meva integritat física, en l'època en què les jovenetes m'empaitaven, i llavors vaig haver de sortir d'un concert a Sant Hipòlit de Voltregà, amagat darrere del contrabaix de l'Amadeu, perquè era una situació realment perillosa. El que enyoro jo, tot això. Digue'm per què plores, fill meu, jo sé que veus en els ulls de la gent un cel de... Qui diria que ara fa 50 anys jo assistia en els concerts de Falsterbo com a fan, i en allà vaig conèixer una persona amb la que jo després he prosseguit tota la meva vida, amb ell, tant cantant com visquent junts. Ha sigut un goig poder participar de la música, dels companys de la música, del folk, i tot això ha sigut una experiència fantàstica. I ara estic contenta de celebrar aquests 50 anys. Por los caminos de Cangas, agosto, vento xemía, ai que soliña quedache María Soliña. Ai que soliña quedache María Soliña. Nos areales de Cangas, muros de noites erguits. Si els nusos feien el tossut, ja ho era molt més que ells. Fa zip i es mou i si en té prou, ronquina en renou. Que deu ser amics que en ve tant de nou, salta i balla com un ou. Hola, Falsterbo. Per molts anys. Us felicito a tot cor, us estimo molt. Les vostres cançons m'han acompanyat en bona part de la meva infantesa, però, tinc una pregunta per fer-vos. Què cony és l'estranya joguina? Fa zip, es mou i top si en té prou. Brum! Quin enrenou! Què deu ser, amics, que en ve tant de nou, salta i balla com un ou? Però què és? Què és l'estranya joguina? Què és? No ho sé, jo vull saber d'una vegada què és l'estranya joguina. Ja està. Per molts anys. Fa tant temps que conec l'Eduard i la Montse. Jo tenia 13 anys i volia aprendre a tocar la guitarra. Allà hi treballava un noi jove que havia acabat la carrera de medicina, que tenia un grup de música, i el noi era l'Eduard i el grup era Falsterbo. La Montse donava classes a l'aula del costat. Parlàvem de moltes coses, i de la vida i de medicina. I jo m'escoltava l'Eduard embadalida. Des de llavors, fa 43 anys, que som amics. Sempre els he tingut quan els he necessitat. Eduard, Montse, us estimo. Hola, sóc Enric Frigola, un radiofonista de fa molts anys. I un bon dia, a Girona, rebo un disc d'un grup que jo no coneixia per res, que es deia Falsterbo 3, amb una cançó que em va atrapar de seguida, més que les altres. És molt tard, una cançó, crec recordar que era d'en Tom Paxton. I jo tenia moltes ganes de conèixer la gent que hi havia darrere d'aquella cançó, i aquella coneixença va fer que em fes fan d'ells, i ho he estat tota la vida. I m'alegra molt que hàgiu arribat als 50 anys i que ho feu amb un disc tan actual i al mateix temps tan Falsterbo com aquest Nit Amiga. Era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt i sortia a jugar. Era un drac màgic que vivia
soledat amarga, núvols a l'horitzó, pressentiments de pluja i una cançó al cor. Hola, soc l'Enric Herrera i m'afegeixo a felicitar els Falsterbo pels seus 50 anys d'activitat. La meva relació amb els Falsterbo ve de l'època del grup de folk. I tot i que em van encarregar els arranjaments d'un disc que es va dir Sons, vam quedar amics. Així és que felicitats i una abraçada. El teu nom l'he dit fins i tot el vent. Canta l'ocell, passa volant. Camí ral, que em durà el país. Doncs jo soc clara terra, aspra terra. Durant les meves classes de guitarra, el meu professor Pep em va ensenyar una cançó. Aquella cançó em va captivar tant que li vaig dir, per favor, digue'm d'on surt aquesta cançó. El disc va arribar a casa i el vaig arribar a posar tantíssimes vegades que les meves filles la van aprendre de memòria. La cantaven tot el dia. Ahora vamos a cantar El meu amor és silenci. El meu amor és silenci, amb no idees de violència, recollir el vent i sincer com la neu del cel. La gent compra roses, prometen ser fidels. Al meu amor no li cal això, el seu somriure parla sol. Llum de les d'àngel fon els estels, l'alba que els dona frisança, llàgrimes, perles per l'herba del prat, tot el que estimes, la nit s'ho ha quedat, lluna la bruna, vestida de dol. Quan Elia Clua va entrar a la vida dels Falsterbo, va ser molt important perquè ell doncs, feia arranjaments, tocava molt bé, cantava amb ells i també va aportar doncs, aquesta manera de fer més professional, que a vegades amb el grup de folk doncs, érem una mica patilleros, la veritat. Els Falsterbo potser doncs, afinaven molt bé, cantaven molt bé de veus, i amb l'aportació de l'IA doncs, també a nivell de producció i d'arranjaments i tal va ser una cosa molt profitosa. Bueno, jo és que he sigut sempre bastant fan de Falsterbo, continuem fruint d'aquestes harmonies vocals i d'aquesta música doncs, que ens ha acompanyat durant tant temps. Vinga, endavant doncs. Els dos junts vam viure hores d'intensa felicitat. Vàrem créixer molt de pressa i un regust bo ens ha quedat. Hola amics, soc Francesc Xavier Sánchez, amic de Falsterbo. A l'any 1984, que és quan ens vam conèixer, jo pesava 20 quilos menys i no tenia barba, però vaig fer la sort de conèixer a la Montse Domènech i a l'Eduard Estivill, que és el mateix que dir Falsterbo. Des d'aleshores fins avui, que estem aquí tots junts per celebrar un nou disc i un nou projecte, he tingut la sort d'estar al seu costat, tant com a amic, com a mànager i com a productor. Per molts anys, Falsterbo. Com ens agrada dir sempre a nosaltres, toc, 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 showtime. És un blau dia d'hivern, fa un fred que em gela la cara, miro d'abrigar-me bé per poder sortir de casa. I us pregunteu on anem, on hi ha un vers, una raó, i no podeu acceptar que és temps de recomençar, de ser tan clars com els infants.
d'estimar-nos perquè no som uns estranys. Jo tinc les flors i els infants per germanes i germans. El seu somriure ample i sincer alegra un dia plujós, com la música suau d'una tarda vora el mar. Aviam, records amb Falsterbo, amb la Dora i la Montse en tinc uns quants, la veritat. Un dels més recents va ser quan vam cantar la cançó Pols en el vent. Vam fer el Paf era un drac màgic amb tot de nens, en Serrat, hi havia el meu pare també. Res, que me'n recordo molt de vosaltres i que moltíssimes felicitats per aquests 50 anys de carrera, que en són molts i que en siguin molts més. Un petó. Mua! A mi em van convidar a cantar Paf, el drac màgic i Raons que rimen en el disc amb el que celebraven el seu 20è aniversari. I sobretot els agraeixo que en qualsevol circumstància l'amistat hagi estat davant i al damunt del que ens hagi pogut passar. Hem sigut amics quan Falsterbo 3, quan Falsterbo Marí, i espero que ho siguem quan en un futur aquest matrimoni que conformen l'Eduard i la Montse doncs prolongui les seves activitats artístiques amb Falsterbo, d'on irem separant. Gràcies i bona nit. El nostre jardí és la terra és la nostra llar, la seva vida és la vida dels que arribaran més tard. El nostre jardí és la terra és la nostra llar, la seva vida és la vida dels que arribaran més tard. Hola amics, sóc Isidor Marí i m'agradaria felicitar els companys de Falsterbo per aquests 50 anys de trajectòria, dels quals vaig tenir la sort de compartir-ne un tros. L'Eduard i jo ens havíem conegut al radioscop del Salvador Escamilla, però no va ser fins a finals dels 90 que ens vam retrobar volant des d'Eivissa cap a Barcelona i ens vam tornar a engrescar a fer versions de cançons folk de les que havíem començat a cantar anys enrere. Així va sortir el Falsterbo Marí i la meva part de participació en aquest projecte Falsterbo. L'enhorabona i per molts anys. Els dies no en tenen la culpa, però hi ha dies que semblen pitjors. Segons bufa el vent, els pintem de fosc, encara que els dies no tenen color. Però quan menys t'ho esperes, dins un núvol negre, salta la sorpresa d'un ocell petit, que fa que aquell dia tingui melodies. Soc Enric Pedascoll. Durant l'any 2000, sent responsable de la companyia anglesa Virgin Records, vaig tenir la sort de poder editar el disc de la Montse, l'Isidor i l'Eduard, Salta un ocell. Va ser un gran èxit de crítica i també de vendes, i avui vull aprofitar per saludar-vos i felicitar-vos en aquest 50è aniversari. Molta sort i endavant amb la música, sempre, Falsterbos. Hola, sóc el Juanjo Muñoz, component del grup Gossos. Jo diria que fa uns 35-40 anys que ja sonaven les cançons de Falsterbo a casa, gràcies a les meves germanes, que punxaven els seus vinils. Amb ells vaig tenir la sort de conèixer-los arrel d'una col·laboració que vam fer Gossos en un CD seu, i puc dir que va haver una sintonia ràpida i sincera que ha perdurat durant aquests anys. Però sí que puc dir que qui conegui les cançons de Gossos podrà trobar en elles una gran part dels Falsterbo. Així que, Falsterbo, gràcies. Si mai pots embolicar les penes
Que guapo poder celebrar 50 anys. Estic molt content de que jo he estat un d'aquests col·laboradors dins d'aquests 50 anys de la seva carrera musical. Jo som en Crit Joanico, som de Menorca, i vaig tenir la sort de poder conèixer els Falsterbo ja fa quasi una vintena d'anys, participant en un disc que es diu Cor de Crom, i justament col·laborant amb una cançó que es diu Mirar endavant. Qui m'hauria dit? Endavant, endavant, i mireu, heu arribat als 50. Això és fantàstic. Enhorabona i besades. Hola, en primer lloc vull felicitar en nom de Música Global a Falsterbo per aquests 50 anys al peu del canó. Al febrer del 2002 vam treure junts Cor de Crom, un disc que crec que a hores d'ara encara és un referent dins el panorama de la cançó d'autor folk en català. Estic molt i molt content que al seu dia confiessin amb nosaltres, però sobretot per la part personal perquè vaig guanyar uns bons amics. Per molts anys, Falsterbo. Que tingueu un gran aniversari. Bé, una forta abraçada per aquests 50 anys, aquest 50è aniversari de Falsterbo. Gran record de l'enregistrament d'aquest Cor de Crom, que ens ho vam passar molt bé, fent un magnífic treball. Em sap molt greu no estar al concert perquè m'agradaria molt ser-hi i compartir una estoneta en la guitarra amb vosaltres, però estic una mica lluny i no puc venir, però el meu Cor de Crom està amb vosaltres. Si creieu que val la pena la vida i us voleu salvar, apreneu a nedar aviat o us ho pagareu, perquè els temps estan canviant. Veniu escriptors i crítics que creieu saber-ho. Soc en Jordi Pujol, que ens vàrem conèixer a l'Acadèmia Baixes fa 50 i escaig d'anys. Ens van ensenyar les cançons que venien d'Amèrica conjuntament amb Francesco. Després ens vam retrobar, vaig poder cantar, que és una cosa que em fa moltíssima il·lusió. I així, cantant, puc dir ara, en aquest moment, visca Falsterbo, visca el grup de folk que va fer una cosa fantàstica. Jo faria florir els rams, reverdiria la grana. Passeu-los florir, senyora, que davant no teniu ara. Germans som tots els homes, no importa el lloc d'on som, per sempre units i lliures, tots junts en un sol món. Hola, sóc el Jordi Marquilles i vull felicitar Falsterbo per aquests 50 anys de música. Sou una de les grans fonts de la música de Catalunya i jo no sé com encara ben bé i vaig anar a caure dintre i la veritat és que està molt bé i m'ho passo molt bé amb vosaltres. Du Montse especialment, moltes felicitats, us estimo. Nit amiga, deixa'm dormir, jo somiaré per tu el blau del cel. Si m'abraces el cos cansat, explicaré com el color del sol tenyeix tots els meus dies de claror. Hola, soc l'Albert Guitart. Fa més de 15 anys em van demanar un dia tots aquests amics els hi portés el so, la producció dels concerts i d'alguna cosa, i des d'aquest temps que estem junts ja anar tocant i anar passejant per tot Catalunya. Felicitats, Falsterbo! Hola, amigues i amics. Soc Toni Hernández, vaig col·laborar amb Falsterbo tocant la guitarra des del 2002, veieu? Cor de Crom, Déu-n'hi-do, fantàstic disc. Mare meva, el que porten aquesta gent. Bueno, nois, que ha sigut un plaer estar amb vosaltres tot aquest temps. M'heu tractat com un fill, com un amic,
de tot, vaja. Que tingueu una nit amiga. A tots. Adéu. Hi ha un vaixell navegant per la claror cap a mi. Edu, Montse i companyia, per molts anys, per aquests 50 anys de Falsterbo, 50 anys que ens heu ensenyat música, que ens heu fet descobrir autors, ens heu fet descobrir cançons, que hem pogut fer música plegats i espero que ens seguim fent molts anys. Gràcies per la vostra feina i per la vostra música. Us estimo. Deixo la ciutat per sempre, me'n vaig on mai neva, on ningú no porta... Em sembla que encara sóc a temps de felicitar-vos. 50 anys, per molts anys. Us vaig conèixer sense conèixer-vos. Durant molt temps cantava les vostres cançons sense saber que eren vostres. Pels cançoners, sobretot els cançoners en tenien la culpa. El Paf era el drac màgic, però tenia les meves escollides i preferides. Sobretot Ai, Déu, cara bonica i encara més del vell Smoking. La podíem cantar dos veus, contestar-nos. Res, Falsterbo. Pensava que era una marca o una discogràfica, perquè ho veia escrit pels cançoners i no, éreu vosaltres. 50 anys després encara sou aquí i és un privilegi compartir aquest aniversari amb vosaltres. Una abraçada gran. Hola Montse, hola Eduard, moltes felicitats pels vostres 50 anys de Falsterbo. Déu-n'hi-do. Vosaltres naixíeu, us impregnàveu del folk americà, d'aquells moments de revolució hippie, amor lliure. Tot just després naixia jo i és de les primeres coses que vaig sentir. A casa em posaven el Paf, era un drac màgic, el Kumbaya, el Mou senyor, mou la meva ànima, cançons que han format part de la meva infantesa i que després vaig tenir la sort de conèixer-vos a vosaltres i hem tingut relacions personals a part de les musicals i és per això que us vull fer costat avui, us estimo molt i moltíssimes felicitats. I got you, I got everything, I've got you, I don't need nothing more than you, I got everything. Puff the magic dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Amics, estimats, us passa com als ABBA. Aneu passant de generació en generació i, per sort per tots nosaltres, enguany feu 50 anys. Per molts anys més, per mi dir Falsterbo Maria és sobretot, dir música, però és dir amistat. Us estimo, per molts anys. A la vida hi ha un moment que comences a lligar caps i te n'adones que les cançons que escoltaves de petit les cantava la mateixa persona que de gran et va ajudar a dormir millor. Avui, que fa 50 anys de Falsterbo, gravo aquest vídeo per dir gràcies, doctor Estivill, gràcies a tota la gent que vau formar part i formeu part de Falsterbo i sobretot gràcies a tota la gent, ja siguin músics, ja siguin metges o facin el que facin, ens fan la vida una mica més agradable. Enhorabona, disfruteu i per molts anys. No sé qui t'ha abandonat, que ha pogut deixar-te així, algú t'ha tret de la seva vida amb una traïció, deixant un gos sense llar. Però no puc endur-te amb mi, no puc endur-te amb mi, et buscaré un altre destí.